Fins a 21 imatges participen en el segon concurs fotogràfic sardanista Joan Lassús, la Sardana en Imatges, organitzat per l'agrupació sardanista Avixaixo. Aquest dimecres va ser l'últim dia en el qual es podien presentar les obres del concurs fotogràfic com a homenatge al músic i fotògraf escalenc. Durant els 6 mesos de termini per anar fent fotografies hi havia un bon grapat d'opcions per immortalitzar events sardanistes, com l'Aplec de Cinclaus, la Festa de Sant Pelegrí, l'Aplec de la Sardana, les audicions d'estiu, la Festa de Sant Pere, la Festa del Carme, la 26a nit de la Sardana, la Festa Major, la Diada Nacional de Catalunya i la 6a nit dels músics de Cobla. Els participants podien presentar fins un màxim de 4 instantànies i amb mínima qualitat digital, 4 megapíxels, de les quals es premiarà el valor artístic. Les 21 imatges corresponen a 6 autors diferents, 3 de l'Escala, un d'Albons, un d'Esplugues de Llobregat i un de Vilafant. Tot i la bona participació, els organitzadors lamenten que no hagin participat en el concurs més amateurs de la fotografia de l'Escala. Des de l'agrupació sardanista escalenca l'Avixaixo, organitzadors, junt amb la col·laboració de la Comissió Fotogràfica Esquirol, doncs molt contents, perquè respecte a l'edició de l'any passat hem crescut lleument, però hem crescut, hi ha un autor més, hi ha més fotografies. El que passa és que des de la nostra part ens hauria agradat que haguessin participat més escalencs o més amateurs de la fotografia locals, perquè sabem que n'hi ha, que han fet alguna fotografia. El que no sabem és per què, amb tot aquest temps que hi ha hagut des del mes d'abril fins al mes de setembre, doncs teníem prou temps per fer alguna fotografia i per presentar-les, i no sabem el per què no n'han presentat, encara que en fos una o dues, al màxim eren 4, però una o dues. D'aquí doncs és el nostre que ens sap greu per aquesta banda, però amb tot això doncs contents perquè respecte a l'any passat doncs hem crescut i llavors es faran públic el veredicte amb els guanyadors el dia 7 de novembre, quan s'inauguri l'exposició, i llavors estem començant a treballar amb l'edició de l'any vinent, que amb motiu de l'Escala Ciutat Pubilla de la Sardana volem també que sigui especial. A mitjan mes d'octubre reunirà el jurat qualificador que atorgarà el primer, el segon i el tercer premi. Els resultats es faran públics a l'inici del mes de novembre, quan s'inauguri la mostra fotogràfica que se'n deriva.